Hola, bona tarda! Bona tarda, Marta, perdona. No, no, ja ho diuen, Reinaldi, ja ho diuen que el bo realment es fa esperar. Hem hagut d'esperar 3-4 minutets, però ja està. Fallo meu, fallo meu. Pensava que no hi havia... Cap problema, cap problema, el bo es fa esperar. Jo m'he equivocat. Estem molt contents que avui estiguis amb tots nosaltres. Moltes gràcies, de veritat. No, no es faltaria, cap problema. No sé si estaves des del principi del directe, estàvem escoltant alguna altra cançó que bueno, en el seu moment vas fer una llista de Spotify. Ah. Vale. M'ha escoltat La Flama. Ets un noi amb molt d'estil musical, no? Hi ha de tot, ja. Jo sí, jo dic que soc molt variat, la veritat és que sí, que m'ha agradat sempre una mica de tot, les meves fases de la meva vida he escoltat una cosa o altra i sí que és veritat que m'agrada música bastant variada. Et deixen fer de DJ a vegades al vestidor o ja és un altre? No hi poso, perquè al final sempre que escoltem les coses molt semblants, a tothom li agrada, a tothom està bé, o sigui que tampoc entrem massa. Molt bé, hem vist a les xarxes socials fa uns dies un vídeo on ens donaves 4 recomanacions o 4 tips per passar una mica millor, no?, aquest confinament. Llegeixes, has mirat sèries, cuines, ens has recomanat llibres, però a mi m'ha cridat molt l'atenció un llibre en concret que tenies al costat de la trilogia d'en Ken Follett. Un llibre que era 1001, ho llegeixo, sí. 1001 lugares que hay que visitar antes de morir. He estat bastant intrigada. Comenta'ns una miqueta. Al final és això, són llocs de tot el món on diu que has de visitar abans de morir. Hi ha 1001, no crec que els faci. Me'l van regalar, crec que va ser per Nadal, farà un any o alguna cosa així, i la veritat és que amb la meva nòvia estem mirant ja més d'un lloc per anar. Sí que ens l'hem repassat per mirar aviam quins llocs hem vist i quins no hem vist, però n'hi ha tants, de veritat, que són una meravella. Tens el llibre per aquí a prop? Ara vaig, si em deixeu un segon vaig a buscar, sí. 20 segons? Perfecte, 20 segons. Bueno, avui crec, una afició, que farem més directe sense l'Ignasi que amb l'Ignasi. Però bueno, ja és això també, esperem que no trigui massa. Li preguntarem, a veure, no sé, que ens digui un d'aquests 1001 llocs, perquè jo la veritat és que la curiositat em mata bastant per saber que hi ha algun lloc d'aquests. Què és això, Marta? No rajis, que t'estava escoltant, eh? Merda, m'has escoltat molt, no? Perdó. No, però si jo tinc aquí, ja. És aquest. Va, digue'ns un lloc, un. Jo estic molt entusiasmada, jo me'l llegiria tot, però amb un en fem prou. Mira, el primer que he obert, aquest, mira, Cuevas de los Elefantes del Monte Elgon, a Uganda. A veure si es veu bé. Molt bé. Aquí hi ha llocs, tots són naturalesa, i a veure, és que jo ho disfruto moltíssim. Mira, fa un parell d'anys vam anar a Kènia, vam fer un safari, i espectacular, i l'any passat vam anar a Canadà. I al final Canadà és pura naturalesa, sí que vam caminar com dos burros, però la veritat és que va ser espectacular, espectacular, ens va apassionar. I aquest any on toca? Aquest any teníem pensat al Perú, però tal com anem no tindrem, suposo que no tindrem, però al final és per una bona causa, que és per acabar la lliga i estar tots contents. Totalment. A veure, ens pots ensenyar la portada del llibre? Jo me l'apuntaré. I a veure, potser l'afició també es vol apuntar al llibre. 1001 lugares que hay que visitar antes de morir. Perfecte. Així ho teniu, no? Cap problema, perfecte. Michael Dry. Veig que t'estan saludant des de diversos llocs del món. Argentina també. No sé si has estat a Argentina, però mira, hi pots estar. Hi pots anar si vols. Te saluden també d'altres llocs. No m'he fixat. Del món. Però bueno, és el que diuen, no? Que a cada país i a cada ciutat hi ha llocs preciosos a visitar. O sigui que al final s'ha d'escollir un i intentar aprofitar el màxim possible. El temps que tinguem, sí. Hem anat tan esverats al començar que és que no t'he preguntat ni com estaves, ni com portaves el confinament. Ni com estàs? Com ho estàs portant? Jo estic bé, la veritat és que sí que s'està fent llarg, com crec que la majoria, però estic bé, al final és com la majoria o tots els meus companys, no? Que tenim els nostres moments per treballar i després els nostres moments per fer una mica la nostra vida. Tinc sort que jo tinc un gos, llavors tinc aquests moments també per sortir, encara passa que sigui que és 10-15 minuts perquè et toqui una mica l'aire i no veure sempre el mateix. I, bueno, i així ho portem. Al final ens distraiem amb això, amb el que has dit tu abans, una miqueta de llegir, de cuinar,
d'anar fent coses i ja et dic, és que és una miqueta, jo crec que estem tots bastant iguals, no? I els que no tenim criatures, doncs és el que passa, que al final el tens per tu i és això que hem de fer. T'està sent més fàcil o més difícil del que t'esperaves o t'imaginaves? Amb coses m'està sent fàcil, però amb altres sí que és més difícil. Al final, el treballar i ja t'agafes una rutina costa molt, eh? Al final, no està anar cada dia a la vinya, entrenar, veure els companys, passar les estones allà. Però després, quan agafes la teva rutina pel matí aquí, doncs ho vas fent. Però a mi, per exemple, jo sóc una persona que agrada molt menjar. I clar, quan tens els moments que esmorzes i dines allà, doncs ja t'ho regules molt bé. En canvi aquí, clar, esmorzes, dines, després són tantes hores a casa que tens ganes de picar alguna cosa. Llavors amb això sí que és complicat ser més estricte, però bueno, tothom tenim les nostres debilitats i aquesta és la meva. Parlant del tema alimentació, tema nutrició, com ho portes aquests dies, el tema nutrició? Doncs bé, o sigui, jo bé, al final com cuino, intento també tenir sempre una base i ser el que ets a menjar i el que no ets a menjar, doncs ho portes bé. Sí que hi ha dies doncs, que tens ganes de desconnectar, de fer-te alguna sessió de tarda de palomites i mirar alguna sèrie o alguna cosa, però és això. Però al final ho portes bé perquè ja les pautes les tenim, sabem quines són i llavors és més o menys seguir-les. I ara així, entre nosaltres, perquè bueno, que no ens senti gaire en mate, quin és el teu pecat de menjar? Què has menjat aquests dies? Algo que hagis menjat que diguis no ho pots saber mare, perquè si no... Sí, bueno, i si ho està mirant em matarà, però fa una setmana vam fer colants. I encara no ens els hem acabat, eh? La veritat és que ho estem regulant molt bé. Però, bueno, vam fer i va sortir 8 o 10, i llavors, clar, els tenim aquí al congelador. I el pitjor és que han sortit molt bons, llavors és un grandíssim problema, que al final tenen aquestes ganes, saps, de voler menjar i això, però bueno, cada setmana, Setmana Santa, un em podré permetre, espero que sí, i espero que el Mate ho entengui. Jo crec que per un ho entendrà. Parlant de teleentrenos, com ho fas, com ho gestiones? Entrenes al matí, entrenes a la tarda... No, jo entreno sempre els matins. Aviam, sí que és veritat que potser algun cap de setmana, doncs, si m'aixeco i hi ha coses a fer amb la meva parella, doncs, al matí a vegades doncs, ho fas amb ella i llavors toca a la tarda. Però entre setmana que ella treballa i bueno, fa té treball, doncs jo és aixecar-me al matí. A vegades sí que faig bici en dejú i després esmorzo i faig tot aquell gimnàs i força i una mica d'esprints. Aquí sort que tinc jardí, llavors... A vegades no ho apreciem, però ara que estem tots tancats, la gent que té jardí, la veritat és que és una... Bueno, et torna a la vida. I és això, i una mica és això. Al final vaig canviant, si no és la bici, o sigui, si m'aixeco, trec el gos, esmorzo, llavors baixo i estic això, les meves 2-3 hores. Al final no te les treu ningú. Et penses que és algo curt, que dius, vinga, una hora tot tinc fet, però clar, només amb la bici a vegades aquesta és l'hora. I després amb la força, amb l'altre i això, doncs, bueno, vas traient temps. Així que això te'n va pràcticament tot el matí. A veure si m'ha quedat clar. Tens jardí, o sigui, ja ets privilegiat, però és que a més tens gos, o sigui, ja és un nivell sublim. O sigui, ho tens tu? Ara mateix, sí. Però bueno, va relacionat. Jo volia jardí perquè tenia gos. Llavors, clar, al final, ara, mira, m'ho he vingut aquí de la mà. El tens per aquí, el gos? Aviam si està. Sí que porta... Puc marxar un moment a cridar-lo o no? Marxa, pots marxar. Aviam si ve. A veure, com es diu? Es diu Bruc. A veure, ara, si ve... Avui, marxa, torna, marxa... A veure quants cops més marxarà. A veure si l'ha trobat. Mentrestant, recordar-vos la Red Week, això, que no se m'oblidi, sobretot, és molt important. 2 dies, només falten 2 dies. O sigui, diumenge 12 d'abril. S'acaba la Red Week. Aprofiteu la pàgina web, la botiga oficial del Girona Futbol Club. No t'estava criticant, ara no. Ara estava fent altres coses més importants. A veure, ensenya'ns-el en Bruc. És un dàlmata, mira, aquí està. Ai, però si és un dàlmata. És un dàlmata, si és bastant gran. Tenim aquí... Home, bastant gran, eh? Sí, tenim aquí. No vol estar, ara està molt dormint i no té ganes aquí d'estar per mimos. Continuem? Sí, continuem. Ens hem de posar una mica serios, Ignasi. De què et volia contar? A més, que és una mica... Vale, sí. Ets protagonista de la campanya Fem un gol al càncer.
Sí. De la Fundació Oncolliga de Girona. Això mateix. Explica'ns en què consisteix la campanya. No, aviam, la Oncolliga és això, ells es preocupen per tots els càncers, de la gent que pateix càncer de Girona, i llavors ajuden els hospitals amb guits, amb qualsevol cosa que necessitin, a tot el que li puguin ajudar, tot el material que necessitin, i a part també, bueno, fan... Tenen fisios perquè vagin a ajudar gent, fan perruques perquè clar, cau el cabell, o les dones que no els agradi veure sense cabell, doncs tenen perruques. Tenen psicòlegs per parlar-ho amb les persones. I bueno, jo sobretot és intentar fer-ho veure a tothom, no? De tenir jo una sessió amb la gent. I bueno, farà un mes, just abans del confinament, fa una setmana, un parell de setmanes abans, vaig anar a un mal al terminal de càncer, que la veritat és que és una persona, un home ja gran, que està lluitant al càncer fa molts anys, però la veritat és que ho porta espectacular i la veritat te'n dones compte del que és, no? De lo difícil i que és, i després de... no sé com dir-ho, del que transmeten, del que ells viuen, saps? I al final és molt bonic, és molt intens, és molt difícil a vegades, perquè clar, veus vides doncs, molt complicades, però la veritat és que és una passada. És una passada perquè a mi m'està obrint moltes coses i la veritat és que ho estic disfrutant molt. I ara per aquestes 3 setmanes doncs, m'han tallat una miqueta perquè ja tenim planejat un parell de coses més, que ja ho tindrem, ja ho podrem fer que tot s'acabi. Què et va motivar a col·laborar amb aquesta entitat? Jo ja porto ja anys ja volent fer alguna cosa. A mi m'agradaria, doncs, tinc la gran sort doncs, que puc dedicar-me al que més m'agrada, que tinc una repercussió social molt més gran que altres persones podrien tenir, i tenia ganes això, de poder ajudar. Llavors aquí se'm va donar l'oportunitat perquè va ser tot molt fàcil. Ens vam reunir i em van encantar, vam tenir bona relació, i llavors és la facilitat, sobretot és la facilitat que vaig poder tenir. Vale, o sigui, ara jo, per exemple, o qualsevol espectador que ens estigui veient en aquest moment, siguem, ostres, vull col·laborar-hi, vull fer alguna cosa, què podem fer? Entres a Oncolliga a Girona i allà poden dir, o sigui, suposo que pots ser voluntari en fer qualsevol cosa, o pots això, fer un donatiu, o allà ho tindran, a la pàgina web, sí que tenen uns folletos també que t'expliquen tot, i allà el que vulguessis, o sigui, al final ja l'oncologia abarca tant, no és només ni hospitals ni malalts de l'hospital ni tot això, o sigui, hi ha gent que ho està passant malament a casa, hi ha gent que necessita tractaments, hi ha gent que necessita això, psicologia, hi ha gent que necessita caminar per passar la inflamació, doncs llavors hi ha moltes coses que pots fer. Pàgina web, Oncolliga, trobarem sí. Totes les respostes. Això mateix, jo crec que és Oncolliga Girona, no estic segur, això no estic segur si és Oncolliga Girona, suposo que serà Oncolliga Girona i ja ho tindreu. Perfecte. Què t'agrada fer quan tens temps lliure aquests dies de confinament? Ah, temps lliure en tinc molt, no? Sí, tenim molt temps lliure. Massa, sí, tenim massa. Ja et dic, doncs, jo és esport al matí i a la tarda doncs, vas variant, perquè al final sí que a vegades doncs, som uns quants de l'equip que juguem a la play, i llavors potser és aquesta hora de vegades també que et treu una mica, també tinc hores per llegir, i també últimament, jo de petit a mi m'agradava molt, quan anava al col·le, m'agradava molt el que era la història i geografia, i al final sí que em dones compte que van passant els anys i hi ha moltes coses que ja no tens tan fresques com tenies abans, així que és algo que m'agrada repassar, anar repassant de tant en quant, així que tinc una miqueta, saps, aquí, d'una cosa a l'altra, llavors vas intentant canviar. Estem tocant molts temes, a mi m'han comentat, abans del directe, m'han comentat que ets molt fan del Call of Duty. Sí, és el que jugo. És el que jugues, només jugues aquest. Amb qui jugues? Jugues amb algú de l'equip? Sí, sobretot jugo molt amb el Gumbau i el Calavera. I després sí que està a l'Àlex Granell a vegades, però nosaltres tres som els que més juguem. I qui guanya normalment? Juguem junts. Vale. No hi juguem mai, per tant, ho sento. Home, som un equip, no? Sí, clar, som un equip. Dins i fora del camp. Dins i fora del camp. Llavors no es canvia. A veure, no sé si hi ha en Gumbau o en Calavera connectat. No sé si estan connectats, però... No tinc idea. És bo o no l'Ignasi jugant? A veure, jo m'agradaria saber una tercera opinió per veure si realment ets bo jugant a la Play.
Aviam, no se'm dona malament, però perquè m'agrada. Al final jo jugo a algo que m'agrada, si no, no m'aporta. Parlant d'en Gumbau, no sé si has vist alguna recepta seva que ha fet aquests dies. Home, i tant, sí, sí. Els muffins de xocolata, què me'n dius? Els muffins estan bé, molt bona pinta. Molt bona pinta. No els he fet, no els he fet, però tenen molt bona pinta. No. No, perquè si es passa em menjo, llavors no puc menjar tant, m'entens? Llavors no. No, però el que pots fer és fer una altra recepta. El pots retar o pots fer simplement una recepta. Has dit que sabies cuinar. Sí, vols que faci una altra postre? Home, potser si repeteixo postre... Ja el mate ja no em deixa tornar. Potser postre, anava a dir això, t'ho prometo que anava a dir això. Postre, potser el mate no li agrada gaire, però no sé, una recepta més saludable. Bueno, ja veurem si com cuino, doncs mira, aviam si el dia que m'agradi quedi bé la cosa ja t'ho passo. Vale, jo estaré pendent de les xarxes socials. Avui hem fet una mariscada a casa i la veritat és que era bastant bona. Home, home, però això no es diu. Home, no es diu, però a vegades ho fas i surt malament. Jo a mi molts cops em surten coses molt malament. Això també t'ho haig de dir. I avui, per més que surti bo, et dic que m'ha sortit bo. Bueno, doncs pots penjar la foto. Si surt bo, pots penjar-ho a Instagram. Sí, sí, sí. Tinc història, ho tinc a la història ja, eh? Just abans de vosaltres. Ah, vale. Perdó, que estava concentrada en un altre lloc. Què m'estaves dient? Mira, és que estic llegint ara en Gumbau. Sí, estic veient el Jordi en Gumbau. Sí, què estan dient? A veure, deixa'm llegir. Ignasi juga 24-7 a la Play. Ja està, vale. Ja comencem. Ja comencem. Malament, eh? Han de picar canya. Si no, és una altra cosa. Que la ve la teva recepta. També, a veure, jo Jordi, des de... En Jordi no fa més que cuinar, o sigui, pot tenir receptes per totes, i la veritat que tenen una pinta sempre que ho fa, així que ha de fer una pel Girona, ha de fer una, i l'heu d'ensenyar, a veure què us ensenya. A veure, Jordi, espero que ens estiguis escoltant, jo fa un minut i mig li he dit a l'Ignasi que ens fes alguna recepta, també t'ho dic a tu, la tractem una miqueta, va, anima't a fer alguna recepta bona, que no siguin postres. Sisplau. El Jordi fa dònuts. Jo he vist dònuts, que ha fet dònuts de xocolata. Saludables, saludables. Però jo he vist que en fa. Després... Un dònut de xocolata saludable... És difícil, no? No qualla, no? No gaire. No sé gaire experta, però... Esperem la confirmació d'en Jordi que sí, que ens farà alguna recepta. I la teva també. Només faltaria. Bueno, vale, va. No, per primer Jordi, després jo. Em sembla perfecte. Ets fan del TikTok? He fet algo. Has fet algo? Sí. Has fet algo? Està penjat. Vaig fer una mica el ridícul. Pot ser que siguis un vídeo amb la teva parella, sisballant una miqueta. Sí. Afició, l'heu vist? No sé, comenteu-ho, perquè jo a mi em sona que l'he vist. Però... És divertit. No, jo he de dir que vaig riure molt. I... Per aquí també la gent està rient bastant als comentaris. Crec que la gent està rient bastant. Crec que sí que l'han vist. Si més no, en Gerard sí que l'ha vist. No, mai tant, ni segurs. Tela el vídeo. Jo només ho deixo d'anar pels aficionats que esteu veient ara el directe. No sortiu del directe, sisplau. Després, amb tota la calma, entreu pel seu TikTok i... Que ho vegin i que es distrauen una miqueta, encara que sigui uns segons i riuran, i així per moment, mira, ja són coses que els hi treu aquesta tarda, no? Una miqueta de temps. Perfecte. Continuem, perquè és que se'ns està anant el temps. A veure, comentem una miqueta la carrera futbolística, si et sembla. On vas començar a jugar de petit? Jo vaig començar, bueno, al poble de casa, on vivia, Corbera de Llobregat. Crec que tenia 6 anys allà. Llavors, bueno, al final jugues perquè t'agrada, no per res més. I després, amb 8 anys, vaig anar a l'Espanyol. Vaig estar molt poquet a l'Espanyol, vaig estar un parell de mesos, i és perquè va venir el Barça. I llavors, clar, a casa meva sempre hem sigut culers. I al final, quan tens 8-9 anys, tira molt l'escut. I bueno, vaig anar al Barça, vaig estar 5 anys. Després no van decidir que no seguís. Va ser un cop dur. Al final, quan tenia, crec que tenia 13 tenia. Són com durs, al final aquella edat, saps, és difícil deixar d'anar allà al Barça, però bueno, són coses que passen i ara ho veig i és el món del futbol, és així.
I vaig anar al Cornellà. La veritat és que vam tenir molta sort, perquè vam fer un equip molt bo. Ens vam juntar uns quants jugadors molt bons. I, bueno, i vaig tenir sort també que vaig despuntar. I a partir d'allà sí que va ser tot una... Va ser una bombolla. Una bombolla. Vaig viure algo que bueno, que no m'ho hagués esperat en la vida. I vaig tenir moltes ofertes de molts equips, estrangers i de la Lliga, i vaig decidir per anar a l'Arsenal. Això tenia 15 anys. Ja vaig fer el 16, o sigui, 15 anys a l'estiu, i el 16 vaig fer el setembre. O sigui, va ser aquella època. Vaig estar 6 anys a l'Arsenal. L'últim vaig estar seguit al Leicester, que vam pujar de segona a primera, o sigui, una experiència brutal. I després vaig firmar pel Norwich. Em va comprar el Norwich a segona també, que vam tornar a pujar. Però sí que és veritat que aquella no vaig jugar res. Llavors va ser un any molt complicat. Jo tenia 22 anys, al final estàs allà sol i quan no jugues, doncs, i més si estàs sol en un altre país, doncs és complicat. Vaig tornar cap aquí, vaig estar a Ponferradina un any, vam tornar a baixar. O sigui, vam baixar, va ser un any també dolent. Al final, quaies anys que no són massa bons. I vaig estar un any i mig al Lugo. La veritat és que un any i mig molt, molt bo, tant personal com en tema de l'equip. I vaig firmar pel Màlaga. Llavors amb el Màlaga vaig debutar a primera. Vaig estar mig any, vam baixar, al final són coses que passen. Sí que vaig arribar que l'equip estava tocat, però tampoc vaig poder ajudar a que milloressin massa. Vaig firmar pel Getafe, vaig estar en el Getafe i aquest any aquí estic, aquí seguit al Girona. Veig molts equips. Jo porto 8 anys, 8 casos diferents. 8 anys, 8 equips. Bueno. Està bé. Molt bé. Sí. Ara, Dani, t'has avançat a totes les preguntes, em sembla perfecte. Ah, bueno, ja que estic, ja ho vaig... No, home, cap problema, cap problema. Tornarem a anar a la teva carrera futbolística, però abans necessito fer un parèntesis perquè veig que hi ha el directe Gumbau, Granell i Clavera, encara hi sou. A veure si encara hi són. A veure què hem de dir. Perquè vaig veient comentaris i només faig creure comentaris i els vaig intentar llegir. Mira, sí. Et quedaràs molts anys al Girona. Ojalá. A veure, Àlex, li he comentat que ens fes una recepta, que es quedarà molts anys al Girona, sí, però li he comentat també que ens fes una recepta. T'animes tu també? Acceptes el repte a fer una recepta de cuina? Ho hauria de fer. A veure, Jordi, ja sé que tu t'animes a... Jo crec que el Jordi diu sí que vol que l'Àlex faci una recepta. Ah, que l'Àlex o que tu vols? No, que l'Àlex. Que l'Àlex. Segur, però l'Àlex també. Quan vulguin, que ens contestaran. No sé si es pot fer entrar un altre jugador perquè ens confirmi en directe que fareu tots tres una recepta. Perquè jo realment, fa uns dies es va penjar a YouTube el vídeo que esteu vosaltres quatre. Ah. Brutal, brutal. No sé, gent, afició, no sé si heu vist el vídeo del Teams dels quatre. Jo m'ho vaig passar molt bé, vaig riure. Van ser 10 minuts que vaig riure molt. És el Quimi de Fals, l'equip, no? A veure si sí, amb ells tres, sí. Últimament sí que tenim molt més relació. També tinc relació amb altres jugadors, això està més clar, però potser al ser tots d'aquí hem fet aquesta colla i la veritat és que la relació és molt bona i ens ho passem molt bé. Quan parlem i això tenim sempre coses a parlar, tenim sempre comentaris d'una cosa de l'altra i la veritat és que podem parlar qualsevol cosa i estem molt còmodes amb un o amb l'altre. M'estan comentant que no es pot fer entrar una tercera persona, un tercer usuari en el directe. Així que no els podem centrar, em sap molt de greu, però bueno, continuarem amb la teva carrera futbolística perquè és que t'havia de preguntar diverses coses. A veure, 2008. 2008. Punt d'inflexió. Podríem dir-ne etapa Arsenal. Eres molt jove, tenies 15 anys. 15 anys. 15 anys. De seguida es diuen, Com ho vas gestionar? Perquè vas anar sol. Vaig anar sol, sí, vaig anar sol. Aviam, jo sí que és veritat que ara ho veig i dic, perdona, vaig tenir un parell d'això per marxar ja amb 15 anys. O sigui, al final jo veig, el meu nebot té 13, però bueno, en 2 anys dius, hosti, jo no sé si veig preparat. O veus nens amb 15 anys que dius, home, si t'han de dir que marxes a Anglaterra ara, doncs és complicat. Però al final jo ho tenia molt clar i anava molt decidit. Sí que és veritat que vaig estar un mes on tot era molt bonic, perquè era tot nou, i després vaig estar potser 2-3 setmanes que volia, no, o sigui, plorava, no entrenava, no tenia ganes de res, o sigui, clar, la sensació de trobar a faltar a casa.
això va ser molt complicat, però sí que és veritat que va arribar un punt que vaig dir jo mateix, o canvio el xip perquè estic aquí perquè vull jo estar aquí, o no faré res, o m'enviaran de tornada i això és una oportunitat única que tinc. Així que, bueno, va ser això. Va ser això, i al final va ser una època molt difícil, va ser uns mesos difícils, a part de que, clar, no parlava res d'anglès, al final tu estàs aquí al col·le pensant, no, sí, jo l'anglès no l'utilitzaré mai, això, res, és molt fàcil, vinga, mentre s'aprovi l'anglès i a casa no em diguin res, ja estic bé. I després te'n vas allà i et fots un... et menges el, bueno, un cop de cap, va ser contra la paret, al final t'ho trobes tot de cop i és complicat, però sí que és sort que en aquella edat s'aprèn tot molt fàcil, no? I al final, en qüestió de res, de pocs mesos, ja parles amb els companys, ja tens amics, ja fas relació, ja dins del camp, sobretot, també es nota molt el no poder parlar l'idioma, perquè al final, sobretot els centrals, jo que jugo, hem de parlar molt dins del camp, i llavors doncs va costar, tot això va ser moments difícils. Però després, l'època que ja és espectacular. Jo ho recordo ara i és brutal. Has comentat que, bueno, el futbol té això, moments durs, però un bon moment que la gent l'ha comentat molt, que volen que expliquis, vas compartir vestidor amb en Cesc Fàbregas, també és un bon moment, no? També s'ha d'agrair. Què ens en pots explicar? No, jo amb ell només tinc paraules de, bueno, de gratitud. Al final, des que vaig arribar, es va preocupar per mi, tot i que jo tenia 15 anys i no sé si tenia... no sé si tenia 5 anys més que jo, tenia 20 o alguna cosa així, 19 o 21. I al final ell estava al primer equip ja, i al final ell sí que hi havia dies que es preocupava, que preguntava per tu, que et convidava a sopar, encara que fossin altres jugadors del primer equip, clar, jo no pintava res. Jo penso ara, dius, si ets un nen de 16 anys i et conviden, saps, per anar a fer alguna cosa i treure't de casa i això, i conèixer altres jugadors. Després, dins del camp, doncs, molts consells a totes hores, en qualsevol moment, i jo sabia que bueno, per mi em va ajudar molt. Ell i Fran Mérida, que també just estava al segon equip com vaig arribar jo allà, doncs ells són els dos jugadors i dues persones que m'han ajudat des del primer dia que vaig arribar allà. Unes temporades més tard, debutes amb el primer equip a la Premier? Sí. Contra el Liverpool. A veure, parlem-ne, sí, sí. O sigui, un dels grans partits, o sigui, Arsenal-Liverpool. Sí. Com recordes aquell moment, aquell partit? Els moments abans de trepitjar el camp, com... Jo debuto al minut 20, crec que és per l'exemple de Koscielny. I jo tinc una foto, la tinc emmarcada perquè al final és el meu debut a la Premier League, d'allò sortint al camp, que es veu el cartell a dalt i com jo estic a punt d'entrar, jo estic parlant i Wenger m'està dient unes paraules. Jo aquell moment el tinc gravat a la memòria. El moment que jo veig que el Koscielny es lesiona, i em miren i vés a calentar, el tinc en res, perquè va ser algo tan ràpid que el meu cap va tardar a processar-ho. Però aquell moment d'entrar a l'Emirates, al camp ple, contra un Liverpool, hosti, jo ja ho tinc gravat. I a més tinc la foto aquella que dic, és que em recorda, sempre que vaig em recorda la sensació que vaig tenir. La sensació que vaig tenir que era, bueno, no sé, no crec que us pot explicar. No us pot explicar perquè són tantes emocions en res, en qüestió de mil·lèsimes de segon, que, bueno, brutal. Brutal. Parlant de debuts, també vas debutar en Champions. També. Sí, contra l'Olympiacos, allà a Grècia. Una altra, una passada. Al final, aquell camp és no sé, l'afició és espectacular i no paren d'animar i és una pressió brutal. Sí que és allà que vam perdre 3-1, però, bueno, és el mateix. O sigui, debutes a Champions. És algo que des de petit tu portes mirant per la tele i dius... l'himne, el que significa l'atenció de la gent, l'afició i tot, i brutal, no, brutal. Jo de veritat és que no em puc queixar de la meva etapa a l'Arsenal. Sí que és veritat que ho veus i dius, home, doncs m'hauria agradat poder potser jugar més i tot això, però són circumstàncies de la vida que per una cosa o l'altra doncs passen, i jo al moment que vaig estar al camp vaig disfrutar-los molt. Ignasi, què li diries ara a un nen aficionat al Girona que ens l'està veient ara mateix, on el seu somni és debutar a Primera Divisió, a debutar a Champions, jugar a la Premier League? Què li diries? Aviam, si són molt petits, jo dic primer que disfrutin. Si no disfruten el futbol, malament. O sigui, si tu tens aquesta angoixa que tens, no sé, o moltes pressions fora de gent, encara que sigui familiars o alguna cosa així, de treure-ho, tu has de disfrutar. El que s'ha de fer és disfrutar del futbol. Jo sempre ho dic, al final hi ha molts pocs jugadors que estan tocats per una vareta i no els agrada el futbol i són molt bons. Però si tu disfrutes, jo m'he donat
compte que molts jugadors que amb 14, 15, 16 anys eren molt bons i apuntaven maneres, al final no han acabat sent massa cosa. I jugadors que amb 15 anys no es volia ningú i s'havien de buscar la vida han acabat arribant a primera. O sigui que al final jo crec que és seguir el teu camí, seguir disfrutant i lluitar. I si de veritat ho vols, lluites. I si lluites per ell, doncs tens més possibilitats. 2015, tornes a Espanya, passes per Ponferradina, Lugo, Màlaga, Getafe... Vas notar molt la diferència, clar. Vas passar d'estar una dècada quasi a Anglaterra, de cop tornes a Espanya... Molt. Jo vaig notar molta diferència d'intensitat. D'intensitat dins del camp, no sé, el ritme i tot això no té res a veure. Però sí que sé que tàcticament aquí s'està molt més treballat que allà. Des que vaig marxar, o sigui, ara potser també ha canviat molt, però el ritme dins del camp, la intensitat, què és els jugadors, o sigui, l'afició crec que també provoca que hi hagi aquest amunt i avall tota l'estona, i quan arribes aquí, doncs ho notes, al final no pots jugar tan dur, sí que és veritat que els jugadors, doncs, exageren més del que és molt com les coses com són, ni tant a favor ni en contra, o sigui, això és així, llavors també es talla molt més el joc. I llavors, són coses que es noten, que sobretot aquells mesos, primers mesos de la Ponferradina ho notes molt. Després t'adaptes, com a tot. Al final t'adaptes. Al futbol t'adaptes. O t'adaptes o passes, o et passen de pàgina. Llavors és això. Jo vaig notar molt aquesta diferència. I bueno, dintre del cap, doncs estem aquí, seguim i intentem lluitar per tornar al màxim amunt possible. Aquesta temporada fitxes pel Girona, que l'afició ha preguntat molt, sobretot, què és el que va fer decidir o decantar fitxar per aquest club. Sí que és veritat que tinc més d'una oferta. Al final, doncs, t'ho rumies molt, perquè vaig estar, bueno, l'any passat al Getafe, doncs vaig jugar poc. Bueno, al final poc són 10-12 partits, que algú diria que són, però una temporada és molt llarga i un vol més minuts. Jo el que volia era jugar. Llavors, al final, et dubtes perquè saps que el Girona té els jugadors que té, la plantilla que té. Sabem que l'any passat doncs, va baixar per les circumstàncies, però és un equip que ho portava fent molt bé primera. Doncs, clar, per mi era també tornar a casa, que era un punt extra per mi i la meva parella, que al final, vulguis o no, estem més a prop dels nostres, però també és aquesta por, no? De dir, tornem cap allà i si no surt bé, què? Llavors, bueno, valores, després també parles amb l'entrenador, parles amb el director esportiu, parles amb la teva família, els teus propers, i valores tot una miqueta. I a mi això era un projecte que m'agradava, que em segueix agradant, i que tinc ganes de que l'objectiu sigui el que ha de ser i tirar endavant. M'ha fet gràcia perquè has comentat, i si no surt bé, què? I si surt bé... Com veus tu ara l'equip? Com veus tu ara l'equip els dies de confinament? Els dos animats? Perquè la recta final serà dura, però i si surt bé, què? Clar, és això. Si surt bé, doncs per això mateix. Per això estic aquí. No, perquè no penso el si surt malament. Quan hi ha aquests... Quan has de decidir, sempre veus els pros i els contres. Però jo soc persona que quan decideixo només penso en el bo, en el que pot sortir bé. No vull pensar en el que i si podia haver sortit bé o si podia ser bé. No, aquí és el que hi ha i el que hem de fer. Jo, els meus companys, els veig, no sé anímicament com estan, perquè, clar, al final són molts dies ja tancats, però els veig molt mentalitzats de seguir treballant. I això és bàsic, això és bàsic. Si en moments difícils tothom treballa, després, quan els moments que haguem d'anar al camp, la gent tindrà ganes de demostrar doncs, que aquests dies han servit per a algú. Tinc alguna pregunta? Canviem una miqueta, estem quasi al final del directe. Tinc alguna pregunta d'aficionats? Bé, he triat les que més aficionats ens han fet les preguntes. Bé, quin ha sigut el davanter que t'ha costat més de defensar? Jo puc dir que Kun Agüero. També sí que és veritat que potser em va agafar que tenia 19-20 anys i es nota molt més. Al final tenia molta experiència. Però per mi és el que més m'ha costat, sens dubte. El que més m'ha costat ha sigut ell. No sé, és la característica del jugador i el moment que era, però per mi va ser ell. Millor moment futbolístic? El millor moment? Mira, jo podria dir dos. El meu és el debut amb l'Arsenal, això sens dubte, i l'altre és l'ascens amb el Leicester, que la veritat és que va ser una experiència molt, molt bonica.
I, bueno, i ho recordes, perquè, i sobretot a més perquè al cap de 2 anys van ser campions de la Premier i molts companys teus d'equip que tenies a segona et demostra que el futbol és així, no? Que estàs a segona, que molts jugadors es porten a segona durant molts anys i de cop en dos et canvia la vida radicalment. Com es planteja aquesta recta final de temporada? Com, què ens podries dir? Doncs molt complicada, però estem disposats a ell. O sigui, encara que sigui difícil no vol dir que no ho podem tirar endavant. O sigui, tu vas parlant amb la gent està mentalitzada que hi ha de lluitar per l'ascens directe. Després ja veurem què passa, però la nostra mentalitat és això. Llavors, aquest temps que estem aquí confinats també ens pot ajudar molt a la gent a tornar a recargar energies i aquestes ganes de dir que eren 11 partits i ens els mengem tots. Recte final del directe. Vols donar un missatge d'ànims a l'afició, a la gent que ens està escoltant o que veurà aquest directe al llarg de les 24 hores? Sí, clar, i tant. Jo primer de tot vull agrair sobretot a, bueno, a sanitaris, farmacèutics, als transportistes, gent que està treballant a primera línia, doncs que, bueno, que molt agraït per què estan fent per nosaltres. Al final són ells que estan exposats al virus contínuament. I per altra part, doncs ja sabeu, al final tot això és molt difícil. Sí que estem veient que sembla que estem guanyant ara més que mai contra el coronavirus, però que siguem pacients, que encara queda el trajecte, jo crec que és més dur, perquè ja portem molt de temps ja tancats, però que si ho fem bé, doncs que ja ho tenim. I ho dic des de la meva part, perquè soc jugador del Girona i vull jugar com abans millor, que si ara seguim tancats i seguim fent les coses com ens diuen, abans podem disfrutar tots del futbol i de les activitats de fora que a vosaltres us agradi. Així que és això, seguim forts de cap i endavant. Per cert, afició, ara que estàvem comentant el tema, recordar-vos que encara està més viva que mai la campanya per recaudar fons per l'Hospital Doctor Josep Trueta. És una bona iniciativa, no, Ignasi? Totalment, tot el que puguem ajudar és molt bo. I és igual que sigui l'aportació que tu vulguis. Hi ha gent que podrà aportar 50 euros i hi ha gent que podrà aportar 1 euro. Però tot això és tot que pots ajudar. Així que si ho podem fer, jo ja he ficat, jo ja he fet una donació perquè crec que són moments molt complicats que s'ha d'ajudar, s'ha de tenir aquesta empatia amb els malalts, amb la gent que està passant malament i la gent que està treballant doncs, contra un virus que desconeixem. Així que si ho podem ser, el poc que sigui, tot suma, tot ajuda. Qualsevol aportació és bona, 5 euros, 10 o 50? Moltíssimes gràcies, Ignasi, per estar avui amb nosaltres. Hem rigut molt, ens hem passat molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres, és que ha sigut un ratet molt bo. I a vosaltres, afició, moltíssimes gràcies també per un dia més. Ens veiem dimarts a les 5, com sempre, a les 5 menys 5, amb un altre jugador que el descobrirem dilluns. Bon cap de setmana i, sobretot, quedem-nos a casa. Gràcies. Adéu. Que vagi bé.